Entenc que tot museu és un punt de trobada en les generacions anteriors per conèixer els coneixements que ens han transmesos i com hem arribat en el moment que som ara. En el cas del Museu Marítim, entenc que, a més, és una algo viu, que encara existeix, elements que no només estan dins vitrines, sinó que les podem tocar i podem pujar dins i podem navegar amb ells. Al cap i la fi, el Museu Marítim ha de ser una retrobada dels mallorquins en la mà. M'imagino un museu marítim de Mallorca on la recerca en temes marins hi tingui un gran pes i on hi hagi reflectit el patrimoni i la història d'aquestes illes relacionades amb la mà. I espero que el paper de la dona tingui un paper important perquè hi ha moltes dones que fan feina relacionada amb la mà, tant en el camp de la recerca com en altres àrees, i és important també que estiguin presents en aquest museu marítim.